L'ambient de les grans ocasions va tornar a l'11 de setembre en una nova cita europea i en llista no va decebre. Als 6 minuts de partit, Andreu Tomàs posava per davant els locals i al 17, Dario Jiménez feia embogir el pavelló amb el segon gol. Amb un Lleida superior que buscava el tercer, res feia pensar el que passaria a continuació, i és que en 2 minuts de desconnexió, el Tomàs va llançar per terra tot el treball dels homes del Fer Folguera. Vinis Hernani retallava distàncies al minut 20, i 2 minuts després, sense temps per assimilar el cop, arribava l'empat a 2, obra de Joao Alves. En la represa, els lleidatans van sortir amb energies renovades, i Jordi Creus va tornar a avançar els seus al minut 30. El mateix Creus, però, va veure la targeta blava en una jugada desafortunada, cenint una falta directa que més pogués implicar l'empat a 3. Lluís Tomàs ho va evitar amb una gran aturada i acte seguit eren els portuguesos els qui es quedaven en inferioritat numèrica per una falta d'Ivo Silva. Dario no va desaprofitar l'oportunitat i va resoldre amb sang freda per fer pujar el marcador al definitiu 4-2. El Lleida encara hauria pogut augmentar la renda de gols en el tram final, però el porter i la falta d'encert ho van evitar. Teníem cinc gols al final els últims 2 minuts molt clares. Sabíem que ells subien una mica, que ens venien a buscar. A mi em preocupava que no ens fessin el tercer, per no voler fer el cinquè, que ens fessin el tercer, no? S'han equivocat, les hem tingut, i la llàstima era jo, però bueno, encara que marxéssim de 4 gols de diferència, també estaria preocupat, vull dir, estaria pensant que tampoc ho tinc fet. Amb aquest resultat, el Lleida haurà de defensar una renda de 2 gols en el partit de tornada que jugarà a Portugal el dia 10 de març si vol obtenir el bitllet per jugar la Final Four de la Copa de les Serres.